El Nascuts per Llegir és un projecte que portem conjuntament Cultura, en aquest cas la Biblioteca del Barri, i Salut, llevadores, infermeres de pediatria i pediatria. I el que volem és animar les famílies a introduir el llibre ja des de les primeres etapes, fins i tot abans de néixer, durant l'embaràs. Nascuts per Llegir és una iniciativa d'entitats professionals del món de la salut i del llibre que pretén promocionar la lectura per infants de 0 a 3 anys, establint un vincle afectiu entre adults i petits al voltant del llibre. Aprofitem les revisions, si pot ser ja les primeres revisions, per donar aquesta informació. Se'ls dona una carpeta on hi ha informació del projecte i se'ls convida a anar a la biblioteca, presentar-se com que els enviem nosaltres, i allà fan el carnet pel bebè o pel nadó i se'ls dona la informació de llibres en préstec o bé dels llibres que hi ha en el racó de pares i de totes les activitats que puguin sorgir a partir del Nascuts per Llegir. I quins beneficis aporta la lectura als infants? El fet que els pares llegeixin en veu alta el seu fill, amb afecte i de forma més o menys habitual, ajuda a enriquir els vincles afectius, però també el desenvolupament cognitiu del nen. Vaig començar l'activitat, aquest projecte de Nascuts per Llegir, gràcies a una àvia, que és amiga meva, que porta la seva neta aquí. Ella té ja un any i m'ho va comentar i em va semblar molt interessant, més que res perquè al ser el primer fill vas una mica més perdut amb aquests temes d'activitats i coses d'aquestes i per estimular el bebè. El programa funciona sent molt conscient dels beneficis que té pel creixement integral dels infants. Aquestes estones de lectura compartida, les primeres cançons, la primera poesia, els primers contes, que és on hi ha impresa la primera literatura, però no és un programa d'hiperestimulació ni pretén aconseguir lectors precoços, sinó que està basat en el gaudi, en el plaer, i l'únic objectiu que té és regalar estones de qualitat als infants, entenent el valor que té la infància com a etapa per ella mateixa i ajudar les famílies a que comparteixin moments i a que el llibre, a poc, de manera quotidiana, pugui esdevenir una eina de comunicació entre ells. Allò que a priori pot resultar una idea arriscada, portar el nadó a la biblioteca, esdevé realment una experiència enriquidora tant per a l'infant com per als pares. Així que ara ja ho sabeu. Demaneu informació al pediatre o a la biblioteca sobre Nascuts per Llegir. Recomanaria a les famílies compartir la lectura amb els seus fills, per exemple, anar a la biblioteca, perquè així és dedicar un temps en família, de dedicar el temps amb els nens i ensenyar-li a través de la lectura valors i vivències i divertir-nos mútuament també. Pensa que és un moment molt màgic, molt íntim amb el bebè, que l'estimules moltíssim, veu molts colors, veu figures, comença a entendre les paraules, les relaciona objecte-paraula i també és un moment que també va molt bé per distreure moments que o està a punt de dormir-se o moments d'espera que els nens normalment són molt inquiets, els hi poses un llibre i els expliques i realment els agrada moltíssim, moltíssim. Jo ho recomano per això, només per això ja caldria tenir un llibre a casa.